Hola a tothom! En aquest videotutorial examinarem les opcions que existeixen de retroalimentació en les principals plataformes de docència en entorns virtuals, que són Moodle i Google Classroom. Com sempre, començarem per Moodle. Recordeu que en l'anterior videotutorial hem generat una tasca exemple, i que, si accedim a ella, podrem veure quants estudiants hi ha, quantes s'han tramès i quantes necessiten qualificació. Com a curiositat, dir que quan creem una tasca en Moodle, aquesta s'habilita automàticament en el calendari del curs, d'acord? La tasca de venciment i el recordatori de quan l'hem de qualificar. Tornem a la tasca. Llavors, us en recordeu que anteriorment jo he posat un comentari, en aquest cas també he pujat un document, i el que volem veure és les opcions que existeixen per donar retroalimentació. Visualitzarem totes les trameses, les veiem aquí, perquè no tinc cap filtre posat, i anem una altra vegada a puntuar-me a mi mateix. Qualificació. Depenent de la plataforma Moodle que tinguem i dels plugins que tinguin enllaçats, si entreguem un document, se'ns obrirà un desplegable on nosaltres veurem aquest document i podrem inserir comentaris, notes, posar si està bé o malament, indicar coses que són correctes. En aquesta ocasió, en la plataforma de la Fundació Universitària Martí-l'Humà, aquest plugin no està instal·lat. Llavors, ens basarem en la retroalimentació disponible que tenim en el nostre editor. Si despleguem totes les opcions, òbviament podem posar text i indicacions que nosaltres vulguem, però també existeixen altres maneres de donar feedback. Per exemple, amb uns emoticones, els que nosaltres vulguem, d'acord? Podem destacar aquesta informació. I ara, una de les maneres més destacades que podem fer una miqueta de retroalimentació. Podem fer retroalimentació mitjançant veu, que seria enregistrant àudio o fins i tot fer un feedback mitjançant un vídeo. Si li donem a l'opció d'enregistrar àudio, se'ns obre l'opció d'enregistrar un àudio i ara faré una gravació molt positiva. Has fet una tasca molt completa, Guillermo. Continua així. Aturem l'enregistrament, podem veure el que hem gravat i podem adjuntar aquest àudio. També ho podríem fer mitjançant vídeo. Seria el mateix sistema. Li donem a enregistrar vídeo, anem a fer una gravació molt senzilleta. Molt bona feina, Guillermo. Continua així. Estàs progressant molt bé en les teves competències digitals. Aturem el vídeo, podem veure el resultat del vídeo i el podem adjuntar. Si us heu fixat, la limitació tant en l'àudio com en el vídeo és de 2 minuts. Si necessitem fer vídeos o àudios més llargs per donar retroalimentació, doncs haurem de fer diferents gravacions que s'anirien reproduint de manera automàtica. Una vegada hem fet això, deixem els canvis i aquesta retroacció es queda deixada i serà accessible pels alumnes. Si mirem aquí, veurem que la retroacció està justament aquí, amb la seva qualificació que nosaltres hem posat. Aquestes eines de retroalimentació són molt potents en Moodle. Com sempre, ara anem a veure què podem fer en Google Classroom. En Google Classroom, recordeu que en treball de classe hem posat unes tasques, en aquest cas una tasca exemple, i l'únic que hem de fer és anar a revisar el treball. Revisem el treball. Se'ns obre aquest panell, on podeu veure quins alumnes han entregat. En aquest cas, el meu company formador, Daniel Guerrero, m'ha lliurat el marc de referència de les competències digitals. Llavors, com he dit, això és el que es veuria en Moodle, però en Google Classroom. Nosaltres el que podem fer és anar marcant i inserint comentaris. Per exemple,
Anem aquí, seleccionem això del logo de la Generalitat de Catalunya i li diem que volem fer un comentari. D'acord? Llavors destaquem això i podem posar Generalitat de Catalunya. D'acord? I comentem. Que anem a crèdits i volem destacar crèdits? Doncs el mateix. Justament això. Els crèdits. I d'aquesta manera podem anar comentant tota la part del treball, destacant aquelles parts que nosaltres vulguem i inserint comentaris. Per continuar, podem avaluar la nota, posar-li una nota, li posem, i fins i tot podem posar-li una retroacció en text, d'acord? És a dir, aquí seria text de la retroacció. Una vegada ho tenim fet això, ho podem publicar. Això és molt important, es publica aquests comentaris privats, només li arriben a aquest alumne i és molt important en Google Classroom que les tasques, perquè rebin la qualificació, fixeu-vos que aquí està en modalitat esborrany, llavors l'únic que hauríem de fer és donar-li a retornar. Retornar seria aquesta i si despleguem aquí podem totes les entregues que s'han fet. D'acord? Li diem retornar, ens diu que volem lliurar-li aquesta entrega al Daniel Guerrero amb aquesta qualificació i amb tots els comentaris que jo hi he fet a la feina. I llavors li retornarem. Fixeu-vos que és molt potent, diguem, tot el que és la G Suite de Google Workspace per fer aquests comentaris i aquests suggeriments. Es poden canviar, es poden enllaçar a altres documents i una vegada fet ho tanquem i aquí tindrem que s'ha avaluat a un alumne, que encara queden més per entregar i si anem a notes, per exemple, veurem que la tasca exemple, el Daniel ha tret aquesta puntuació. Des d'aquest panell puc seleccionar i tornar-ho tot, és a dir, puc corregir aquí i si anem a la secció notes, després enviar-ho tot. Per exemple, el José, que encara no m'ha entregat res, li poso una nota. Fixeu-vos que està en modalitat esborrany, però si jo vinc aquí i dic tornar-ho tot, s'envien tots els comentaris a aquests alumnes i em dona l'opció, d'acord, de posar comentaris individuals a cadascun d'ells. Existeixen altres eines per fer retroaccions que es poden integrar dintre de les plataformes o utilitzar les mateixes opcions de retroalimentació que tenen aquestes plataformes de Moodle i Google Classroom que són suficientment potents i suficientment àgils per donar una retroalimentació adient, positiva i constructiva al nostre alumnat de les tasques que van lliurar. Això és tot. Fins la propera.